Benvinguts una vegada més als que ens esteu escoltant o veient. Això és Encultura't, el primer podcast de l'Orfeó Lleidatà. Avui fem el podcast a distància perquè tenim amb nosaltres una convidada molt especial. Ella és la Mercè Segura, artista i productora musical. Et donem la benvinguda virtual, Mercè. Com estàs? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. Bé, avui tenim molts temes per parlar amb tu, però comencem primer per la teva formació musical. Ara mateix estàs estudiant a Barcelona el quart curs de l'especialitat de composició al taller de músics. En què consisteix aquesta formació? Bueno, és el Conservatori Superior i és bàsicament pues, no sé com dir-ho, l'ensenyança de la composició des de molts punts de vista diferents. T'ensenyen història de la música, disciplines musicals diferents, bueno, també fas instrument, però és molt encara tota orquestració, composició per a mitjans audiovisuals, imitació d'estil, barroc, tal, hasta el que tu vulguis. És a dir, toqueu una gran varietat de gèneres, no? Potser Sí, des del comercial fins al menys comercial, el entenc. poc comercial, però bueno, ara jo m'he apuntat a una classe de songwriting i potser allà és el que sí que es podria entendre més com a songwriting, així entre... Ai, perdó, com a comercial, entre cometes. Bé, i quin és el que més t'agrada a tu? Quina és l'assignatura que per tu diries amb aquesta gaudeixo de veritat? A veure, hi ha una assignatura que és la que tu fas amb el teu profe en particular, que, que és la teva música i ja és com 100% lliure. I tu pots, o sigui, ja, bueno, òbviament has de superar l'avaluació i aquestes Mhm. coses, però pots fer musicalment el gènere que tu vulguis. I jo allà és on he fet les cançons que després he publicat. Llavors allò per a mi és el millor, perquè és el que vull fer de veritat. Doncs quina sort que també tingueu aquest espai, no, per desenvolupar cadascú la seva part més creativa i crear cadascú el seu projecte. Això em sembla una proposta molt Sí, xula. és superguai. Jo patia de que no m'ho deixarien fer, de no me deixen fer cançons a composició, però sí que me deixen. Li sembla I, superbé. i com és el procés que segueixes tu a l'hora de composar? Quins passos atravesses? Jo intento que no repetir molt la mateixa manera de fer. Llavors, o sigui, sé que soc conscient de que estic molt temps pensant en el que faré. Llavors, pot ser que un dia veig una sèrie, m'encanta aquell Mhm. episodi, m'encanta l'estructura ja a partir del cine, en plan, no cal ni començar per música, referències d'on tu vulguis, i llavors també al taller de músics ens ensenyen com a eines infinites. Llavors, pots fer, abarcar-ho d'on vulguis, pots fer-ho de, quasi bé de manera, si vols, matemàtica, pots fer-ho, o sigui, saps? Pots començar a pensar, vale, no, doncs faré aquest ritme, i tu ho escrius en un paper i faré 1, 2, 3, ta, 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 ta. I dius, vale, llavors ara ja tinc una excusa, no? Vaig a començar a fer alguna cosa. Pots fer el que vulguis i al final, o sigui, tries el camí que més t'inspira en aquell moment, però lo que és superguai de composició és això, que t'ensenyen a programar música des de zero, en plan, amb codi i tot, és molt boig. Llavors pots el que vulguis, bàsicament. És a dir, el punt de partida no és a lo que estem acostumats a veure, que és el teclat o la guitarra, composar a partir d'això. També hi ha d'això, eh? Això ha funcionat molt perquè va molt bé. I també hi ha això, a vegades hi ha cançons que vaig escriure fa anys i perquè no sabia produir, és que estic apuntant aquí el piano. Hi ha cançons... Veiem la guitarra, però el piano no. Ah, sí, no, hi ha piano, hi ha piano. Ah, molt bé. Perfecte, Um, doncs. Sí, bueno, també faig els acords, piano i tal i qual. Però llavors això ja és com a... Vale, llavors ja saps que aniràs a per un lloc més de cançó, saps? Mhm. L'interès ja està en la melodia, els acords, tal. Depèn del que vulguis fer. És que Hi ha moltes possibilitats, no? hi ha infinites possibilitats d'això. I parla'ns dels teus referents com a artistes o com a productors mateixos. Qui diries? Amb qui diries que t'inspires Mm. més? Jo sempre em pregunten això, sempre penso en Rosalia, automàticament. La Rosalia és un referent en moltíssims àmbits, no? Um, Musical,
de veu, com a producció, com a propostes diferents. La Rosalia jo crec que ens ha com a marcat molt a tots. I també hi ha un àlbum, que és el primer àlbum de James Blake, que es diu James Blake. I també és superinteressant i me'l van ensenyar als principis de carrera i em va impactar moltíssim. I bueno, no ho sé, però sí que és veritat que he anat descobrint artistes que s'assemblen més a mi després de que jo ja hagi fet la meva música, perquè llavors no sabia on estava, no? I llavors m'han començat a dir, no, s'assembla això, s'assembla allò. I llavors dic, vale, doncs, esta gent és superguai. Però sí, qualsevol persona que faci les coses bé, gènere que sigui, pot ser pop, tal, són referents. I quins gèneres diries que fas? Perquè abans de començar l'entrevista, deies que consumies molta música pop, però el que fas tu no s'hi assembla. Com descriuries el que fas tu? Uf. No, és una mica complicat, però jo crec que se pot entendre com pop alternatiu o com música. És que, clar, cada vegada els gèneres s'estan dissipant i ja no existeixen els gèneres, no? Hi ha més hibridació entre ells que no pas... Sí, no, al final, sí, ara el que tornarà, jo crec que és tornar a fer un passadoble 100% passadoble, saps? O sigui, perquè ara ja estem com tot, ja està tan dissipat i jo soc partícip d'aquesta dissipació, perquè estic allà fent... O sigui, ja no hi ha una escola, no? Al final fas el que vols. I està complicat. Tot el que sigui música produïda alternativa, tal, si vols afegir també que el que tretes en anglès, pues, la gent se comença a articular la seva idea de lo que és. I per què en anglès? Perquè, bueno, t'inspires més en anglès? Bé, no sé. L'anglès és que és la pregunta del milió, eh? Te la fan molt aquesta pregunta també, potser. Sí, me la fan i jo quan feia música era com l'últim en el que pensava, no? En plan, en el fet de que és en anglès. I després, en plan, és graciós perquè la gent, o sigui, és el que pensen quasi bé el primer. Diuen, buah, és en anglès. I és que jo estava pensant en la mescla de la cosa petitíssima, de la textura de no sé quantos, i després diuen, és en anglès. I dic, pues, bueno, sí, també. També podem parlar de per què és en anglès, no? Sí, a veure, sí, és en anglès. Jo, si mires el meu mòbil, tot ho tinc absolutament tot en anglès. El passat és com que he conegut a moltíssima gent americana. Hi ha com a certes parts de mi que ja pensen en anglès. I ara mateix, a sobre, jo ara visc a la meva abuelita, que és de Jaén, i jo parlo amb ella en castellà. Llavors ara tinc el cervell dividit en tres. I sobretot, si escoltes música en anglès, és molt fàcil que ja el teu cervell vagi a pensar en anglès. Bueno, que ho consumeixes i ho tens tot configurat en anglès. Un mogollon d'anglès i sempre m'ha encantat l'anglès. De petita estava obsessionada amb l'anglès i han sortit cançons en anglès, que no vol dir que seran totes en anglès. Molt bé. Bé, aquestes dues cançons que has tret, la de YM i la de Runner, van acompanyades les dues de videoclips que a mi a nivell visual m'agraden molt, em semblen molt, molt bonics. Pels que encara no hagin vist els videoclips, què hi volies transmetre en cadascun d'ells? Bueno, doncs esta és bastant bona pregunta. Amb YM, els visuals vaig sentir com que havia de fer-los. O sigui, i m'encanten, Els visuals de YM me flipen moltíssim. Però jo sí que pensava que era com una cosa necessària perquè la cançó era tan estranya i jo m'encanta YM, no? Però clar, notava que a nivell de que la gent la pugui digerir, no? En plan, jo penso que soc una persona que no conec l'univers aquest de la Mercè i tal, com puc digerir millor aquesta cançó tan rara? I llavors jo estava pensant, pues ficar-li una mica de visuals, que la gent entengui, saps? Poder fer una espècie de no traducció, però, saps? Una equiparació que es complementin una mica. Exacte, que la gent digui, si veig això, puc arribar a entendre millor la cançó, saps? Llavors, aquesta YM estava pensat així, però també, òbviament, quan ets artista i tal, has de començar a crear contingut, perquè si no sembla que no ets ningú, no? Llavors, també, òbviament, em va anar superbé per això, per xarxes. Bueno, va sortir una sessió de fotos d'allà i ha anat bé. Llavors, això, YM va ser quasi bé per necessitat, però al final s'ha convertit en un projecte xulíssim, visual,
que me flipa molt. I Runner era una cançó que ja des de la composició la vaig començar a pensar amb elements de cine o elements visuals. Llavors hi ha molts passos, hi ha un llibre que s'obre i un llibre que es tanca, però això està dintre de l'àudio de la cançó, no? I llavors jo estava pensant que a mi això m'agrada molt, però encara es pot magnificar més si ho fiques amb el vídeo. Jo ja fico el foley, no? Que és en plan els sons estos de cine, de coses que llibre que s'obre, que se tanque, els passos, hi ha ocellets, saps? Perquè ubicava diferents seccions de la cançó en diferents llocs visuals. Tipo, això està en un bosc, això està tal. I dic, ja que ho estic pensant així, doncs fem un vídeo, no? I ja està. Que xulo, no? Pensar també en aquesta dimensió no tan sonora, sinó d'espai visual, d'espai Sí. d'entorn. Sí, sí, això no sé qui ho deia, però que diuen la música és espacio, i és que és una mica de veritat, perquè o sigui, importa moltíssim on ubiques els jocs, o sigui, perdó, on ubiques el so, te canvia tot. Llavors, jo he volgut ja portar-ho a l'extrem i a la dramatització, no? Afegint com ocells i tal, però és superimportant, l'espai, no ens en podem oblidar. Bé, com a productora, creus que el paper del productor està travessant per un canvi actualment, per un procés d'evolució? Jo crec que sí. Jo crec que sí i que ara és l'era de la producció. I això, o sigui, jo ho penso i també he sentit gent dir-ho, que abans l'interès estava, doncs jo què sé, amb el jazz va haver el boom de l'harmonia i tal, i ara jo crec que és el boom de la producció i del timbre, i el timbre és el més important, ja no... El timbre, o sigui, ho relaciono amb el timbre perquè la producció està super lligada, no? I és això, el timbre reconeixible te'l dona, te'l dona la producció. I ara mateix ja no se basa en quasi bé, no és ni la melodia més magnífica ni l'harmonia més magnífica, ja no va d'això. Ja és que no ho sé, és que ni les lletres més magnífiques són les d'això, sinó que és la manera com ho fas el teu collage de les teves coses. Això és la meva opinió, però... No, jo ho veig igual que tu, és a dir, al final bueno, estem notant que el protagonisme del productor està a punt d'arribar al mateix nivell que el protagonisme que sempre s'havia relegat a l'artista i únicament al cantant o a la banda que actuava, i no tant a qui feia les cançons. Com ho veus, això? Jo em sembla fantàstic. A mi em sembla, o sigui, la feina de la producció al final, bueno, és que la producció ara ja està superlligada amb la composició, saps? Al moment que dius beatmaker, vale, beatmaker ja estàs creant tota la base musical, no? O sigui, ja la composició hi és molt present. També és graciós perquè ara, com que a les notícies de música i diuen, tal artista col·laborarà amb tal productor, i això és notícia, no? Llavors, això és superguai, jo penso, perquè ja la gent, el que és que moltes vegades quan diuen ai, no sé què té aquesta cançó, que m'encanta, sembla que li hagin ficat allà polvos mágicos, el polvo mágico és la producció. Exacte, exacte. Sí, a mi m'encanta. I també és això, saps? Com que ara molt de l'interès està justament en això. El més natural és que la figura del productor també doni un pas endavant, perquè ja no és tinc una cançó, vinga, anem a gravar-la, i per això necessites un tècnic de so, un enginyer. Ara ja no és això, l'enginyer ja és creatiu i ja decideix coses, saps? Incideix en aquest procés creatiu que al final, Sí, bueno... 100%. I molta gent s'autoprodueix, ja és com, vinga, ja... No Tu sé. mateixa, no? També? Sí, jo mateixa, un exemple, no? Sí, i ara és I, superaccessible, tothom ho pot fer. I ara estàs treballant amb alguna cosa que hagi de sortir més endavant? Sí, estic treballant en diverses cançons i bueno, són bastant diferents també, però se nota que, imagino, vull pensar que se nota que les ha fet la mateixa persona. Però sí, estic experimentant molt, veient a veure què faig. Estic en els meus anys formatius i tal, i encara, com que tinc la sort d'encara estar estudiant, me dono bastant rienda suelta de fer el que vulgui i no cap ficar-me molt en el que funcionarà i tal, no? Fer-ho molt, no sé com diu, humanísticament. Però Bé, estic en el procés fent cançons així.
Doncs estarem atents a tot el que publiquis. Te donem les gràcies, Mercè, per estar aquí avui amb nosaltres. Encara que sigui virtualment, ho agraïm molt. I bé, vosaltres, els que ens escolteu o veieu des de casa, com sempre, estigueu ben atents a les xarxes socials de l'Orfeó Lleidatà, a l'Spotify i al YouTube, perquè tornarem ben aviat amb més convidats i més temes que donaran molt per parlar. Fins aviat! Adéu!